Hola, sóc el Pere Lluís de l'Òptica Massull de Reus. Avui us vinc a presentar un tipus de muntures noves amb un material aeronàutic. Molt resistent, flexible i lleuger. Mireu què puc fer. Està disponible en 4 models diferents. A més, diem que és una ullera 5 amb 1 perquè pot portar un filtre groc per conduccions nocturnes, un filtre blau per pantalles d'ordinador, un filtre de sol polaritzat per conduccions diurnes i la platja, i també un de més fashion amb mirall. Tot això ho podeu trobar a Òptica Massull, aquí, a Reus. Moltes gràcies, fins la pròxima.